Per entendre tot aquest embolic de lletres i números que és la configuració electrònica d'un element, us hem preparat un exemple pràctic que és molt fàcil de seguir. Aquí hem representat un àtom de sodi, amb aquest símbol de la taula periòdica. Com podeu veure aquí, en el nucli atòmic hi trobem 11 cigrons, és a dir, protons, i per tant, això vol dir que el nombre atòmic del sodi és 11. Molt bé, al voltant d'aquest nucli hi ha els 3 nivells energètics en els quals es distribuiran els electrons que envoltin aquest nucli. El problema és quina serà la distribució exacta d'aquests electrons en aquests nivells energètics. En el primer nivell energètic de tots, que és el més proper al nucli i el que té menys energia, hi trobem un sol subnivell anomenat US amb un sol orbital que aquí hem volgut representar amb aquesta capseta de color taronja. En aquesta capsa s'hi distribuiran els electrons de la següent manera. Tenim 11 electrons que li corresponen a un àtom de sodi i en el primer orbital hi col·locarem un electró i després hi col·locarem un segon electró, que són els 2 electrons que accepta aquest orbital. Si continuem amb el següent nivell d'energia o orbital, aquest d'aquí, ara ja estem una mica més allunyats del nucli i per tant l'energia dels electrons en aquest nivell també és més elevada. En aquest cas tenim 2 suborbitals, el suborbital 2s i el suborbital 2p, que hem representat d'aquesta manera. Com us he explicat abans, ens queden 9 electrons després d'haver-ne col·locat els 2 primers, i la distribució d'aquests electrons en aquests 2 suborbitals és la següent. Col·loquem els 2 primers electrons en l'orbital suborbital 2s i ens quedaran 7 electrons i aquests 7 electrons els col·loquem de la següent manera. D'aquesta manera haurem completat aquest segon orbital o aquest segon nivell d'energia al voltant del nucli de l'àtom de sodi. Encara en aquesta configuració electrònica ens falta un electró per col·locar en aquest lòbul electrònic. Per últim, trobem el tercer nivell d'energia o tercer orbital que es troba el més allunyat dels 3 del nucli d'aquest àtom de sodi i per tant és el que té més energia acumulat. Aquest tercer nivell d'energia té 3 orbitals diferents, que són els que us col·loco aquí, i aquests 3 suborbitals s'anomenen 3s i 3p, que ja els hem vist abans, però n'hi ha un d'addicional que és el 3d. Com que només ens queda un electró per col·locar en la nostra configuració electrònica, aquest electró anirà a parar a l'orbital 3s. A diferència dels 2 orbitals anteriors, aquest orbital queda sense completar, ja que ja hem distribuït tots els electrons que trobem en un àtom de sodi. I ara que tenim els electrons distribuïts en els orbitals de l'àtom de sodi, em direu, i amb això, què? Doncs amb això podem entendre primer com s'expressa la configuració electrònica dels àtoms que trobem a la taula periòdica. Si agafem el primer orbital, format per el suborbital 1s, veiem que aquest està ocupat per 2 electrons. Per tant, expressarem aquesta configuració electrònica de la següent manera. 1s, 2.
Si ens fixem en la distribució electrònica del segon orbital, veiem que en el suborbital 2s hi tenim 2 electrons, per tant, apuntem 2s2, i en el segon suborbital 2p hi veiem que hi tenim un total de 6 electrons i per tant hi apuntem 2p6. Per últim, quan ens fixem en l'últim orbital, veiem que només hem ocupat el primer suborbital i aquest només està poblat per un sol electró. Per tant, això ho expressem de la següent manera, 3s1. I aquí tenim l'expressió amb la qual ens referim a la configuració electrònica de l'àtom de sodi, on veiem repartits els seus 11 electrons al llarg d'aquests 3 orbitals amb els seus suborbitals.